experiència. Nosaltres l'any vinent tornarem de voluntària. Entre la plataforma de la UAB y el curso intenté ir como caminante y después di voluntariado. Yo, este es el mío. Y ya está, casi. Ens oferim el massatge de postcarrera, ja sigui de cames o de lumbars, alguna espatlla, però principalment extremitat inferior. Trust me, on my